i això és fonamental. Moltes gràcies a tots per venir a la presentació de l'anuari, que jo me l'he deixat por ahí, però suposo que molts de vosaltres el teniu entre les mans i aneu veient ara el que us presentarem i l'excusa per reunir aquests protagonistes amb nosaltres. És el cinquè anuari ja, avui quan ens ha arribat m'ha entrat una mica de vertigen perquè ja és 5 anys, a la contraportada de l'anuari teniu totes les portades que hem anat fent i a més ara veureu que la història, diguem-ne, la nostra intenció no és acabar aquí, sinó seguir fent anuaris, però sí que és una mica com tanquem un cicle o no, perquè alguns dels protagonistes de les reivindicacions del primer any avui són protagonistes i en el bon sentit, que les coses han avançat. Per tant, en aquest sentit estem molt, molt satisfets. Els que esteu aquí, la majoria ja sabeu el que és l'anuari. L'anuari és un producte en paper que fem un cop a l'any en el que resumim i expliquem, agafant la perspectiva de tot l'any, les notícies que hem anat explicant. Notícies de les seccions habituals de política, de societat, de cultura, d'esports, tot el que té el protagonisme, diguem-ne, el Viu Molins de Rei. El podeu comprar allà al fons, el podreu comprar a la fira, el podreu comprar després a les llibreries i, com sempre, tenim el gest amb els nostres socis, que són aquelles persones que fan possible el Viu, al cap i a la fi, a més dels nostres anunciants. Els nostres socis tenen l'anuari de manera gratuïta i sé que molts de vosaltres, els que esteu aquí, sou socis i no ens cansarem de donar-vos les gràcies una i una altra vegada. Al fons de la sala teniu pica-pica i una nevera amb cerveses, begudes, el que vulgueu. Vosaltres no podreu anar, però la resta sí, podeu aixecar, agafar el que vulgueu. I si no, quan acabem, també. Si queda alguna cosa. Queda. Jo crec que queda. Serem àgils, no fotrem rotllos, ja sabeu que ens agrada fer les coses amb una mica de dinamisme. Jo no, us explicaré ara la portada de l'anuari d'aquest any. La portada de l'anuari d'aquest any l'hem titulat Art i transport més metropolitans. I hem tractat d'agrupar, diguem-ne, temes que han estat protagonistes d'aquest 2018. Tres temes que han estat protagonistes: l'art urbà, el moviment feminista i l'escenari. Ja sabeu que sempre triem protagonistes i escenari. L'escenari, l'estació de Molins de Rei, que des de l'1 de gener és més assequible. Viatjar anava a dir més accessible, no, més accessible, continua tenint importants problemes, però sí que és almenys més assequible viatjar degut a l'entrada a la zona 1. I tots aquests tres elements els hem tractat d'unir a la portada de l'anuari per tal de, bueno, de fer el resum de l'any amb una imatge que, com sempre, és obra del Guillem Urbà i de la que estem molt orgullosos. Us explico els protagonistes que tenim amb nosaltres. Tots ells són protagonistes de les notícies que apareixen en aquest anuari. Tenim el Lluís Carrasco, de l'Associació de la Promoció pel Transport Públic i la seva derivada a Molins de Rei, la plataforma d'usuaris del transport públic. Tenim l'Antònia Castellana, del grup de dones Les Eures. Tenim el Oriol Márquez, del col·lectiu Interactuat, ho he dit bé, l'accent Interactuat, i la Clara Carbonell, del Club Vòlei Molins. Tindrem després el personatge de l'any, que aquest any és el Germán Puigarí, el cuiner d'Albertiana, que ha portat la curadella més enllà de les nostres fronteres i l'hem escollit com a personatge de l'any. Després conversarem amb ells. Comencem parlant amb el Lluís Carrasco, de l'Associació de la Promoció del Transport Públic, perquè és el tema que hem escollit. Si podem passar les diapositives, si podem passar les diapositives per veure la nostra secció de societat, que és el nostre tema d'apertura de la secció de societat, és que Molins de Rei per fi és zona 1. És una notícia que, com deia abans, a l'anuari del 2014 sortia el Josep Lluís de Hoyos i alguna altra gent amb cartells en els que es demanava aquesta fita, entrar a la zona 1. Avui, 5 anys després, i ja era una reivindicació que venia de més abans, ho hem aconseguit, per fi és zona 1, i crec que és una cosa, Lluís, que
que hem de celebrar. Aixeca't i t'escoltarà la gent millor. Bueno, primer lloc dir que hem aconseguit tenir la tarifa de zona 1, però no estem a la zona 1. O sigui, això és important, perquè estem en la zona 2 encara. I això comporta, per què? Perquè, per exemple, la tarifació social no està integrada a la zona 1 encara. La T16 o la T4 o la T-Rosa, totes aquestes targetes de caire social no estan integrades i només està integrada la normal, que és la T10, que coneixem. Aquesta sí que s'ha integrat plenament i hem aconseguit el 50% de reducció del preu del bitllet, tant de l'autobús com del tren, en aquest cas. I l'avantatge d'estar seguint en zona 2 és que no ens han apujat els preus per anar a Martorell, per anar a Vallirana, etcètera, etcètera, i això ha permès que aquesta triquiñuela de crear el que és la zona de tarifa plana de zona 1, que es comuniquem als 36 municipis metropolitans, però amb tarifa d'una zona, però no estem a la zona 1. I això és important que ho sapiguem. Però hem aconseguit el que volíem, que era baixar el preu del transport públic. De fet, tant la recollida de signatures que es va fer, que vam aconseguir vora de 4.000 signatures a Molins de Rei, com les mobilitzacions que es van fer posteriorment i van participar demanant la rebaixa del preu del transport públic, home, hem aconseguit l'objectiu no només a Molins de Rei, sinó en 18 municipis metropolitans més. I també hem aconseguit congelar el preu d'aquest any, del 2019. Això hauria estat impossible si no hagués hagut una mobilització ciutadana i hagués hagut pressió important. Cal dir que el treball no només va acabar amb la recollida de signatures, sinó que s'ha fet un treball de pressionar les autoritats, a l'autoritat metropolitana, a l'ANB, a tots els ajuntaments, al síndic de greuges... O sigui, s'ha anat a la tira de llocs per infectar i moure el tema i conscienciar a les autoritats polítiques, que són al final les que decideixen, que ho fessin. Estem molt contents perquè creiem que no només nosaltres, des de Molins de Rei, sinó també amb alguns altres municipis que també s'han bellugat, hem aconseguit arribar i aconseguir aquesta fita. Això és important. Ara, això té una part, i hi ha una altra part que la integració a la zona 1 comporta, o a la zona de tarifa plana de zona 1, comporta el que paga el tribut metropolità. Aquesta és la lletra petita, perquè, diguem-ne, tots celebrem que estem a la zona 1 i que ara la T10, diguem-ne, que és el títol de transport més utilitzat, al cap i a la fi, costa la meitat, però tindrem un impost que pagarem cap a la tardor, si no m'equivoco, i que voltarà pels càlculs que hem fet uns 60 euros, dependrà, uns 40, 60, depenent de la família i del... No? És un impost que es calcula a través de l'IBI. Com funciona això? Bueno, és un impost que està bonificat i, per tant, si agafem la llei metropolitana o l'ordenança metropolitana que regula l'import, ningú dels que esteu aquí, jo tampoc, és capaç de calcular-lo, perquè hi ha una sèrie de bonificacions que es fan en base als càlculs del valor cadastral de l'habitatge de l'any 2000 i pico i no sé què. O sigui, hi ha un lío que és difícil saber, però en definitiva la resposta seria pot costar entre 60 i 100 euros depenent molt del valor cadastral de l'habitatge, aproximadament. Això, amb qualsevol família que agafi normalment el tren o l'autobús per poder desplaçar-se, s'amortitza molt ràpidament. És una veritat. També val a dir que dintre del compromís que es va assignar als ajuntaments amb l'àrea metropolitana també està la millora del transport públic urbà i interurbà. De moment no s'ha posat en marxa, o sigui, no tenim, almenys nosaltres no tenim informació de quins són els projectes concrets que es volen desenvolupar a Molins de Rei. Nosaltres entenem que aquest és un tema que hem de vigilar i que hem de millorar molt i que s'ha de millorar el transport amb tren, s'ha de millorar el transport també amb autobús i concretament amb tren, quan es faci el soterrament de Sant Feliu, evidentment hi ha un tema que pot millorar de forma radical, que és incrementar les freqüències de tren, prolongant trens que ara queden a l'Hospitalet, per exemple, i això podrà fer-se perquè ja no serà una barrera el pas a nivell de Sant Feliu, que era un problema per poder passar trens un darrere l'altre. Això seria un tema molt important que ens ajudaria a tota la comarca i a comunicar-nos millor. El tema dels autobusos, tenim pendent el tema de la B23, el carril bus de la B23, que ja des del 2001 que es va començar a reivindicar, el 2007 van fer una concentració
a la qual van participar també molta gent de Molins de Rei, fent un exemple, una exemplificació de com es podia fer el carril bus aquí a TV3, i estem avui encara que no s'ha fet, ja passen molts anys, i això és molt important pels autobusos. Per què? Perquè primer ens permetrà que autobusos de fora de la comarca no tinguin que passar per aquí dintre, i segon, perquè també ens permetrà que línies que ara són lentes, que costa arribar, etc., podem convertir-les en línies de bus express que siguin molt més ràpides i molt més eficaços i pràcticament amb el mateix cost d'operació. Per tant, és un tema important. I també, evidentment, si sotorrem el tren de Sant Feliu i passa el tramvia i es queda a la porta del polígon d'indústria del Pla, evidentment hem de treballar també perquè el tramvia arribi a Molins de Rei i passi pel polígon d'indústria del Pla, doni serveis als treballadors del Pla i també arribi al centre de Molins de Rei el millor possible. Creus que algun dia veurem una portada d'anuari amb el tramvia passant per Molins? Jo ho desitjo. Si segueix l'anuari, desitjo que sigui així. Treballarem per això i l'objectiu seria que el 2010 puguem tenir el tramvia funcionant. Ai, el 2010. El 2030 tinguem el tramvia ja que arribi a Molins de Rei. És treballar-ho, és possible. Penseu que l'operativitat, o sigui, fer les vies al polígon del Pla i arribar-les fins a Sant Feliu és molt barat. O sigui, no té res a veure amb altres tipus d'urbanització perquè és una via que simplement es col·loca les vies i poca cosa més, i la catenària, i és econòmic de portar. O sigui, és tema de voluntat política i que de cap tema. I seguirem combatent i treballant pel tema. Doncs seguirem parlant de temes de mobilitat i de transport públic. Gràcies, Lluís. Ja sabeu que la mobilitat i el transport públic és un tema que li prestem important atenció al Viu Molins, que és un tema que ens interessa i que ens preocupa i que ens ocupa, que ens agrada. Això és zona 1. Allà tenim un mapa, diguem-ne, que hem posat de tots els municipis que podeu, que veieu. Aquí no es veu gaire bé, però bueno, el que deies abans, que ara es podrà anar segons quins municipis, també que fins ara no es podria, i una taula amb els preus, que creiem que al final també és la cosa més útil. Seguim avançant. Ja sabeu que la secció de societat és el nostre cor del diari digital, i aquest any hem tingut notícies molt importants a donar d'un tema, diguem-ne, que ha tingut la seva repercussió a nivell global, que ha estat el moviment feminista. A la portada del 2014, tornem a fer referència, també posàvem el moviment feminista, que en aquella època, el 2014, si no em corregeixes, Antònia, en aquella època, el 2014, el que es protestava era contra la llei que volien posar que complicava, diguem-ne, l'avortament. Era la nova llei del PP que era un retrocés, diguem-ne. La llei Gallardo. Exacte. Llavors, això era el 2014, va haver-hi molts moviments, es va crear el grup de dones Les Heures en aquella època, va agafar dones que venien de l'activisme de fa molts anys, com l'Antònia, i també va enganxar a noies joves que també continuen actives i que han fet moltes històries. I aquest any, doncs aquest moviment, que en el seu moment es va fer Molins i poca cosa més, s'ha fet molt gran, van omplir els carrers de Barcelona, els carrers de Madrid, a Molins de Rei també van omplir els carrers. Nosaltres pel 8 de març vam fer un reportatge donant veu a diferents molinenques, en les que l'única consigna que els vam donar va ser, els vam dir uns dies abans, les dones, i a partir d'aquí digueu el que vulgueu. Hi van participar una trentena de dones, polítiques, artistes, esportistes, de tots els àmbits, en els quals doncs, van deixar reflexions molt interessants, i a l'anuari hem recollit algunes d'elles, i el reportatge de veritat és que està molt bé, que el podeu veure a la web. Poso dreta? Sí, així la gent t'escoltarà millor. Poso aquí, no? Que no t'ha pogut. Sí, no, aquí va bé. Aquí la càmera va bé? Sí. Doncs ja està, llavors, Anton, et pots quedar aquí. De fet, no soc tan alta, eh? Soc una tradició. Jo no sé, tu que portes tanta trajectòria... Bé, jo primer vull dir que a mi no em tocava ser. Sí, explica-ho. Havia de venir l'Ainhoa, que és una dona jove del grup. Això que deia, el grup es nodreix de dones del moviment feminista de fa anys, però sobretot, i aquesta és la gràcia, es nodreix de les dones joves d'ara, perquè si no, no tindria cap sentit. Llavors sí, vam arrencar els 70-80
amb el primer grup de dones, jo no hi era en aquells moments, i no era un activista a nivell, aquest nivell, amb altres nivells sí, però aquest nivell encara no ho havia tocat. I després, la segona engegada va ser aquesta que has dit, amb la llei Gallardón, i després, fa uns 10 anys, ens vam autoinculpar, perquè hi va haver una persecució molt dura a les clíniques abortistes, i llavors les dones de Molins de Rei, entre d'altres, ens vam autoinculpar en el jutjat de Sant Feliu. Ara una moguda molt maca, que si us poseu doncs, en el Facebook del grup de dones, o en un blog que tenim por ahí, no en un blog, doncs hi ha unes fotografies i fa gràcia perquè, clar, allò ja té 10 anys, vull dir que està dit de seguida, no? I si fem la, i si fem ara la comparativa, diguem-ne, això que a més aquest any s'ha posat de moda, la comparativa de les fotos de fa 10 anys i les d'ara, el moviment feminista ha avançat? A veure, jo crec que sí, que es pugui posar paraules a tot un seguit de coses que han passat sempre, però sempre s'han tapat, s'han amagat, la víctima se sentia culpable. És molt important que s'hi pugui posar paraules i sortir a la premsa, sortir als mitjans, però compte, perquè les feministes volem fer acció, però també pensem que hem de fer molta reflexió i molt exercir també l'esperit crític. No pot ser allò de dir ocupar carrers només, no. El feminisme és un replanteig de la vida social en general i sobretot el tema del patriarcat, que és un tema de milers i milers d'anys que té una força simbòlica en un substrat que moltes vegades fins i tot les mateixes dones diem i ara què estic dient? I ara com reacciono? Per què? Perquè ho tenim molt imbricat de generacions i generacions, les nostres mares i nosaltres amb els nostres fills. Vull dir que el tema del feminisme ha vingut per quedar-se, i en totes aquestes campanyes ara de l'extrema dreta ja s'ha vist la por que els hi fem, no? Ara ho deia amb la Genoveva, tornarem a aquell temps, com a casa nostra, que teníem carnet de família numerosa, perquè, bueno, érem 4 i 5 de colla i a més se subvencionava, teníem matrícula a la universitat a meitat de preu amb aquell carnet. Jo recordo que les dues úniques fotografies maques de casa eren aquestes, la del primer carnet de família numerosa i la del segon, perquè en aquella època no hi havia la quantitat de fotografia que hi ha ara, benauradament, no? Bé, m'estic embolicant amb coses que... No, ja està bé, veure que la cosa està avançant. La cosa està avançant i també ens adonem i ens fem ressò de notícies que potser fa uns anys no ens hauríem fet ressò, i aquest any a Molins de Rei hem tingut una molt important, que ha estat la violació múltiple d'una noia a la sortida de la discoteca. Va ser un fet que ens va colpir a tots i que va provocar la sortida de moltíssima gent al carrer. Què s'ha de fer per evitar que haguem de fer aquests titulars? És que és inevitable, no? Si passa s'ha de denunciar, hem de posar-hi paraules, hem de posar-hi imatges i denunciar-ho, i que les víctimes, a més, doncs no se sentin culpables, al revés, aixoplugades i agomboulades, perquè no hi ha dret de que les dones no puguem sortir a la nit, tu, que no es pugui fer determinades rutes, que no puguis anar a fer unes copes, perquè, escolta, saps què vull dir? Jo sempre ho dic. Jo he viscut des de fa 46 anys que vinc a l'Ingresa. Bé, abans vivia al carrer Fonquer, no vivia gaire lluny. Jo no havia tingut mai cap problema circulant per Molins de Rei a la nit. I un dia m'ho preguntaven, perquè sempre vaig sola, no vaig amb... Vull dir, quan vinc d'una reunió vaig sola, no vaig amb gent. I m'ho deien, no t'ha passat mai res. Dic, no, l'única vegada que vaig tenir un insult va ser a la plaça de la Creu. Va venir un paio, se m'acosta però em va conèixer i llavors jo dic, hòstia, si és el Doni, diu, oi, separa. Però, a veure, vull dir que és fotut que no puguem, jo ja soc vella, a veure si m'entens, jo l'any que ve, si Déu vol, em faré 70. Vull dir que ja no em preocupa gaire, però és gros, és molt gros, i llavors per les nostres filles, les nostres netes, Oriol, em fas boicot, Bueno, doncs jo crec que sí que val la pena, però si és el patriarcat, aquest ordre simbòlic, que els homes maneu i les dones hem nascut per ser manades, això costarà molt. I a casa meva també passa, I hi ha dies que dic, bueno, deixa'm parar una miqueta ara, Per què? Perquè portem el moll de l'os, fer de donetes i els homes deixar-los amb aigua, no ho sentim, el gall del galliner. Doncs no,
això ha de canviar, hem de ser, companys, fraternals i compartir-ho, tot. Però això és molt difícil, eh? Molt bé, gràcies, Antònia. Nosaltres, de fet, al Liu hem de fer autocrítica, ho reconeixem, en el sentit que actualment tota la redacció és 100% masculina i és un tema que moltes vegades... De fet, ara mateix és masculina i a més teniu tres dàvits, o sigui, quan ens truquem us ho posem difícil. Però bueno, ja anem fent. A la secció de societat, la veritat és que portem molts temes a això. Parlem de la zona 1, parlem de dones, també ens fem ressò de les relacions sexuals que va haver denunciades per Festa Major, de l'entitat de lleure que separa els nens i les nenes, també l'englobem en aquest aspecte de feminisme. Toquem molts altres temes, com per exemple el crematori, que ha estat una de les mogudes més importants a nivell veïnal i social aquest any, i teniu tot una mica recollit a la secció de societat. També ens fem ressò de l'acollida de menors no acompanyats a Can Santoi, que és un tema que ens va arribar en ple estiu i que els vam anar a veure i vam estar allà parlant els primers dies amb ells quan els responsables de la fundació pràcticament havien arribat i no sabien què fer amb ells ni com gestionar-ho, i amb el pas dels mesos hem vist doncs, com s'ha treballat, com s'ha avançat, com se'ls està integrant en diferents activitats fets per les entitats, com van sortir a la cavalcada. Us mostrem una foto de la desaparició de les pèrgoles fotovoltaiques. Continuem fent-nos ressò de les reclamacions de la residència, que van ser els protagonistes de la portada de l'anuari de l'any passat, i que, bueno, el tema pràcticament els hem posat per demostrar que tot segueix igual, que la residència no s'ha posat ni una primera pedra ni se l'espera en els propers mesos, però veurem com evoluciona. Dependrà això de la secció de política, segurament, que tenim eleccions d'aquest any i és un any en el que han passat moltes coses. El meu company, David García, us les explica. Bé, així resumint el que hem tingut aquest any i part del final de l'altre, ha sigut un nou govern que tots coneixeu, entre Convergència i Unió, Esquerra Republicana i la CUP, després del pensament dels socialistes, i per tant això generava un nou espai que potser ideològicament un vell qualsevol podria pensar que és una qüestió doncs, com s'ha pogut arribar a un consens que en aquest cas es va plasmar en una sèrie de 71 punts sobre els quals doncs, en aquests cas van arribar a acord. Nosaltres a l'anuari anterior ja vam decidir doncs, agafar aquells punts que potser eren més rellevants i explicar-los doncs, en matèria d'educació, tenen aquestes idees, en matèria d'urbanisme i en aquestes altres. I ara que han passat 365 dies després, doncs hem decidit agafar aquells mateixos punts que hem treballat i veure com ha evolucionat. Si el govern actual ha aconseguit dur-los a terme, perquè al cap i a la fi, doncs, com és comprensible, fer feina governamental en només un any és molt difícil, sobretot aquella gent que està al consistori ho sap, i aquella gent que està fora i que després entra, doncs, potser té primer una concepció i després li canvia per tant com funciona tot el tema burocràtic i de l'administració. I hem agafat una sèrie d'idees, els mateixos ítems, i els hem repassat un per un per veure quina era la seva situació actual. Per fer-ho més il·lustratiu, perquè si no quedava molt farragós tot un text de 71 punts analitzar-los, doncs hem agafat una sèrie d'idees i ja s'han dividit en tres semàfors que potser són més comprensibles per lector. El verd, que serien aquelles accions que ja s'han dut a terme. El broc, idees que potser s'han posat en marxa però que encara doncs, en aquest primer any no s'han dut a terme, que potser doncs, ara el gener, el febrer, el març sí que s'acaben d'aconseguir o potser serem al proper mandat. I després una sèrie d'idees en color vermell doncs, que potser no han tingut o l'esvencida o la voluntat política necessària o pressupostària o de capacitat tècnica per aconseguir-la, no? I és una forma doncs, de veure quines eren les intencions del govern al seu inici i després doncs, com les han dut a terme i per quines idees han apostat. Què trobem després? Doncs un cas que ens va arribar, que va esclatar a finals d'any, que va esclatar al desembre, que va ser la denúncia de la portaveu del grup municipal d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament, de la Sílvia Guillem, i doncs que requeria un tractament especial. Nosaltres el que hem fet en aquest article és de tota la sèrie que
articles que vam publicar, fer un resum, donar una rellevància primordial a la carta que va fer pública la regidora Guillem i explicar punt per punt doncs, com va anar succeint tot el cas. Un cas en el qual l'implicat directe va ser el company del grup municipal, Eduard Suárez, nom que nosaltres tampoc vam poder donar, tot i que Molins de Rei i la seva extensió doncs podríem dir que sabia de quina persona es tractava, va ser arran d'un comunicat del moviment 15 Arcades que no es va fer públic i doncs, al final doncs, això va acabar provocant la dimissió d'aquest regidor. I finalment el que hem fet és recollir la part final, una part de la carta d'Eduard Suárez que vam publicar, on ell explicava el seu punt de vista i en la qual es metia una sèrie de punts o també matisava uns altres. I després, doncs, com el 26 de maig ens trobarem amb unes eleccions, ja estem pràcticament en campanya electoral, perquè la campanya, tot i que duri 15 dies oficialment, doncs tots sabem que la campanya sempre comença molt abans, hem fet una retrospectiva de com estan els partits polítics, no només aquells que estan dins de l'Ajuntament, sinó aquells altres que també poden entrar o poden tornar a entrar. En aquest cas, no només fem una anàlisi sobre aquelles idees que poden dur a terme i quins són els seus candidats, sinó que ens fiquem pel tracte que tenim i per la informació amb la qual tractem cap a on poden anar els camins de cada formació política. I ja després ens endinsem en el que va ser la secció de l'economia, en la qual hem volgut donar doncs, una rellevància especial al fet de la fundació de la companyia Molins Energia, l'empresa pública, que el seu leitmotiv en si ha de ser la municipalització de determinats serveis que a Molins de Rei han sigut externalitzats, i ja directament estan externalitzats, o que potser els diferents períodes polítics han anat externalitzant, i que doncs, amb una sèrie d'idees i una determinada forma de veure com s'han de prestar aquests serveis, doncs l'Ajuntament ha decidit que han de tornar a ser gestionats de forma pública. Què més ens trobem? Doncs a nivell econòmic, el que no podem saltar mai de la vida és la fira de la Candelera, que la tenim ja tocat aquest cap de setmana, només que aquí a l'anual que fem és una retrospectiva sobre com va anar l'anterior fira, sobre quins punts es va apostar, com van funcionar i doncs, també destacar doncs, que especialment el fet meteorològic la va desjuir, però tot sense oblidar aquells punts que potser aquest any es tornarà a repetir o que potser s'han deixat de banda o alguna sèrie d'activitats doncs, que per motius d'animalistes, a cost polítics, doncs, es van deixar de fer com pot ser la vacina d'Empolis. I per últim, ara el José. José o no, jo? Tu, David? José vindrà després. La secció de cultura, que aquest any li hem donat un toc de color a les parets grises de diferents punts de la ciutat, 900 de polèmica, ara ho comentem, pel col·lectiu Interactuar. Aixeca't, l'Oriol Márquez. Sí, i jo què? David. Cap al racó. A veure, perquè parets com per exemple a la que esteu en aquesta foto, que a més la tenim al costat de la redacció, a la zona aquella que hi ha al costat del carrer Àngel Guimarà, amb el monor de Can Roca, eren imatges que a Barcelona i a moltes altres ciutats estem molt acostumats a veure, però en canvi a Molins de Rei era impossible. Com ha estat aquesta aparició d'aquests murs, diguem-ne, plens de color? Bueno, coincidint amb el canvi de govern que va haver-hi entre la CUP i Esquerra amb el PSC i una proposta que va sortir per part del nostre amic el senyor Alfred Bofill, que per desgràcia al final no es va poder realitzar, però amb això ja vam començar a agafar una mica més de dinàmica, ens vam juntar uns plans i vam decidir pues, impulsar una mica l'art urbà, cosa que la CUP també venia demanant amb el seu un dels no sé quants punts aquests que havien fet junts. 71 punts aquells, sí. I pues, va ser com estar en el moment exacte, en el lloc exacte. No? I pues,
vam entrar, vam demanar de revisar un parell d'esdeveniments, a part també vam voler promoure una mica el tema del reglament d'arts urbà, que és el que forma el part del mur aquest, i a partir d'aquí pues, trobem un punt d'intentar expandir una mica el color a les parets del poble. Perquè murs com aquests, en el que fem la foto, és el que es consideren murs lliures, això pot anar demà a algú i diguem-ne fer la seva obra artística sense cap mena de problema. Sí, sí, o sigui, la intenció és que el reglament d'art urbà engloba ara mateix 7 murs lliures, que estan disponibles 2 en un punt més cèntric de Molins i la resta repartits més per les afores. I ara, en principi, cap al mes que ve o... Sí, va bé. Sí? Traurem la resta de murs... Sí, t'has de demanar alguna cosa. Traurem la resta de murs del reglament d'art urbà, que són uns murs que funcionen una mica diferents, que van sota petició, i aquests sí que s'han de respectar i estaran senyalitzats. I una de les primeres iniciatives que vau fer va ser a la Riera Bonet, al festival que semblava una iniciativa que havia de ser amable i feliç i que es va convertir pràcticament en un malson, no? Perquè va generar una gran polèmica veïnal. Explica'ns com va. Realment, la diada en si va anar molt bé i realment ens va sorprendre perquè inclús vam comptar amb molta participació veïnal, tant en els tallers que vam organitzar durant el matí com en les visites que hi havia durant la tarda. Hi havia molts veïns passejant, cadascú criticant el seu gust el que veia. Això és obvi, per gustos colors, no? Sí, sí. El que sí que ens vam trobar després va ser una resposta d'una part de veïns amb els que no ens havíem trobat fins ara, fos perquè no assistien a les reunions de l'entitat del barri, però trobàvem aquesta resposta i a partir d'aquí doncs, la reacció ha sigut intentar nosaltres respondre de la millor manera possible. Ens hem ficat en contacte amb ells, no hem tingut resposta, però bueno, que la intenció és seguir fent un esdeveniment d'aquest estil, ens agradaria traslladar-lo a algun altre barri, seguint amb el tema de la descentralització de totes les activitats de Molins i seguint pels barris més de les afores, sense ànims de que ningú es cregui que és el Cronx ni res així, tot el contrari. I bueno, doncs ens agradaria seguir podent comptar amb convidar artistes de fora del poble que vinguin al poble a deixar un tros del seu art a les parets. És la nostra intenció principal. Queda clar que la polèmica no us ha tirat enrere ni molt menys. Per res, ens ha donat més forces i agraïm la publicitat que ens ha donat. Perfecte. Doncs moltes gràcies, Oriol. Teniu data ja d'aquest festival o no? Bueno, la intenció és fer-ho el segon dissabte de Festa Major Primavera. Perfecte, doncs a la primavera veurem més color als carrers de Molins de Rei i a nosaltres la veritat és que és una iniciativa que ben feta ens agrada molt. A la secció de cultura també sempre ens fem ressò de totes les novetats literàries que van sortint al llarg de l'any i aquest any hem de destacar una iniciativa que vam fer com una mena de prova a veure com sortia i del que vam quedar molt satisfets, que era una cosa que és molt habitual i que aquí diguem-ne quedava com molt limitada a vegades a una hora, dues hores a les parades de les llibreries, que era donar imatge i un espai visible als escriptors de Molins de Rei que han tret un llibre i que volen signar als seus veïns, als seus familiars, als seus amics i a tothom que estigui interessat. Vam muntar una parada de llibres quilòmetre zero, el vam anomenar, i vam passar uns 7-8 escriptors diferents i la veritat és que vam quedar molt contents del resultat. A un parell se li van acabar tots els llibres que portaven i la veritat és que la iniciativa va ser molt bona, la resposta tant dels escriptors com de la gent que en sortia a passejar va ser molt positiva i esperem poder repetir-la en els propers anys, en aquest mateix any, vaja, en aquest Sant Jordi, amb els llibres que vagin sortint. Això és la secció de cultura i ara, això sí, d'esports no pot parlar ningú altre que no sigui el José. Poder parlar amb molta gent, endavant. Que pares que estic aquí fent de cambrer, i canvi la roda una mica. Sí. Bueno, doncs la secció d'esports, ja que a més doncs, ho han merescut i també ha estat un any molt feminista, com hem anat parlant, no? Doncs li hem donat a l'esport femení una vegada més, no és la primera, en aquest cas per als equips del Club Vòlei, no? Per l'equip sènior del Club Vòlei Molins, que per primera vegada de la seva història va aconseguir l'ascens a categoria nacional, un ascens que va costar,
que va estar ja a les últimes fases, vau parlar amb la Clara, que és una de les jugadores de l'equip, i si et sembla, doncs fem-ho ja, no? Comencem per aquí. Jo preguntaria a Clara, primer per conèixer Clara Carbonell, jugadora del Voli Molins, anteriorment al Barça, si no m'equivoco. Escolta, com és que tornes a Molins? Explica'ns una mica això. Bueno, al final la vida d'un esportista és curta, també l'esport en si no és futbol, és femení, també suma dificultats, i al final arriba un punt que va decidir entre seguir estudiant i tenir un futur laboral o seguir invertint tantes hores entrenant i jugant. I al final, bueno, cadascú decideix el que vol, jo vaig decidir estar més tranquil·la i tornar al poble, perquè jo realment vaig començar aquí jugant i bueno, vaig començar aquí 2 anys jugant i després ja ràpid em vaig marxar. I l'avantatge de tenir el poliesportiu a 5 minuts i amb una categoria i amb la motivació i amb el plantejament que ens vam fer abans de començar temporada, que estava molt clar l'objectiu, que era pujar nacional, doncs al final et dona un plus de motivació i al final el poble tira molt. I tenir aquest objectiu de pujar nacional a l'equip on vaig començar i el poble, bueno, el poble. I arribes a un equip que ja portava temporades pujant de categoria de forma gairebé consecutiva. De fet, l'anterior temporada, la temporada anterior a l'ascens, es va quedar gairebé a les portes i ho aconseguiu. A més, amb unes fases d'ascens, les primeres, les d'aquí Molins, el pavelló de la Silla, que va omplir i, ostres, feia goig, no s'havia vist. No sé com ho vau viure vosaltres, us havia vist. Nosaltres ens va sorprendre molt en el muntatge, vull dir, sabíem que el club ho estava organitzant molt bé i que havien contractat, o inclús ells estaven implicant molt, però simplement sabíem que s'estaven organitzant les fases. I jo me'n recordo quan vam arribar al pavelló i vam veure les llums LED i tot el... No sé, tot això que es va muntar, llavors allà ja sí que, bueno, ens va sorprendre molt. I ens va agradar molt, o sigui, va ser algo que a part et dona una motivació, el fet que es planés al pavelló ja no és un honor, tens el suport del poble, i a més va ser algo tan important com era, a més, tenir l'opció de pujar a fer les altres fases ascens, ja donava molt. O sigui, anàvem tranquil·les perquè amb tots els equips amb els que vam jugar les fases ascens ja havíem jugat anteriorment i les coneixíem. Però al final mai saps què pot passar en un partit i mai et pots fiar de res, llavors... Però vam viure molt, amb molta intensitat. I la millor mostra va ser que li vau guanyar la final al Sant Boi, que va ser l'equip que després us va eliminar d'aquí als fases de la Nacional, que tot i això al final doncs vau aconseguir pujar. No sé si vau patir molt en aquell moment. Jo crec que no vam arribar a ser del tot conscients, perquè el que va passar és això, que la semifinal, hi ha les primeres fases de Catalunya, i els dos primers de Catalunya van a les fases nacionals. Vam jugar a les nacionals contra equips de València, Balears, Aragó, clarament. I en aquestes fases hagués de quedar el primer o segon per pujar. I a la semifinal, com has dit tu, ens va eliminar l'equip que havíem guanyat nosaltres a Catalunya i no sabíem que era important el tercer quart lloc, però com que vam venir una mica desanimades del partit anterior, perquè per nosaltres ja s'havia acabat, doncs el partit va ser una mica estrany i ens vam guanyar per 3-2 i per 2 punts de diferència. I aquests 2 punts de diferència van fer que un dels equips nacionals es va treure del club, es va treure el passa més i vam ser nosaltres. Doncs enhorabona, que és clara. I ja per acabar, com us va a Nacional? He fet la pregunta que no tocava, bé. No, home. Costa més. Aprenent molt. Sí, és una lliga molt diferent. Anem, bueno, ara mateix crec que estem terceres per la cua. Bueno, jo crec que l'objectiu és, bueno, l'objectiu de principi de temporada era la permanència. O sigui, mai hem imaginat res més, no això de seguir ascendint i ascendint, com vam dir, crec que fa... Bueno, una presentació amb el Catec, vam dir, anem ascendir. Bueno, aquesta temporada és la permanència. De moment estem mig salvades, però no hem quedat dos ni matemàtic i estem aprenent molt, però és una temporada, jo crec, d'adaptació a la Lliga i
d'aprendre molt a fer equip i adaptar-nos molt a l'equip. Molt bé, Clara. Moltes gràcies. A vosaltres. A la resta de la secció d'esports, doncs el problema de cada any, com encabir-ho tot, és pràcticament impossible, no? En aquestes pàgines us destaquem un cas que va patir, doncs, jo diria que l'esportista ara mateix més prometedor que té Molins de Rei, que és l'halterofil, l'aixecador de la Riera Bonet, el Marco Ruiz, que va ser acusat d'una manera bastant estranya de dopatge per l'USADA en uns controls que es van fer als Estats Units i després doncs, va viure un malson bastant intens durant uns mesos fins que li van dir que realment era innocent. A partir d'aquí, doncs, des de futbol fins a bàsquet, handbol, hi ha una miqueta de tot. I si us sembla, deixem els esports i ens anem a parlar. Teniu gana? Un platet de poradilla ara? Com ho veiem? Cada any fem un personatge de l'any del Biomolins i li dediquem una entrevista a l'anuari i en guany és el Germán Puigarí, que és el cuiner del Joan Viana. Hola a tots. Que ha estat l'home que ha aconseguit, i això m'ho has d'explicar bé, que la coradella, que és una cosa que a Molins de Rei hi ha qui la tasta, però també qui no, sigui el plat favorit dels catalans. Com és això, Germán? Bueno, aconseguit. Jo vaig ser el que representava aquest plat, jo vaig guanyar el concurs de coradella l'any anterior. A partir d'aquí, si no m'equivoco, hi va haver una proposta de la revista Cuina, que es feia el concurs del plat favorit que l'Ajuntament o la part gastronòmica, a mi es va contactar amb el Jordi Baumada, i em va dir què fem, participem. I vaig decidir, bueno, li vaig dir que sí, que jo encantat, no?, de representar el meu poble, evidentment, però i tant ell com jo vam dir, això és fotut amb la coradella, no?, contra aquests plats que hi participava. Llavors tu preguntes que, com he aconseguit que guanyem. Jo dic que és el poble, al final Molins de Rei som un poble, que això és important perquè tant a la perifèria de Barcelona ja es comença a perdre una mica aquest encant, no?, que té Molins, que tots els menys els coneixem i això. I s'hi va volcar el poble, vam guanyar cada fase, a més les vam guanyar d'una manera espectacular. De fet, em van trucar a la revista, em van dir: Germán, fes que frenin els vots perquè estem guanyant de molt. I jo li vaig dir: però com voleu que jo freni els vots? Vull dir, què voleu, que demani que no ens votin? Saps? Era una mica com, no? I ha sigut això, jo penso, perquè la coradella, si som realistes, per nosaltres el nostre plat, però hi participaven grans plats, la Rossejat del Delta, els Cargols de la Llauna, hi ha grans plats i, bueno, com som un gran poble, doncs hem aconseguit guanyar. Jo penso que això més que jo. I com et sents representant Molins de Rei, precisament, quan et donen el premi allà al Fòrum Gastronòmic? Això és una equivoco, grans xefs... Sí, allà et sent raro. Allà em sentia raro, era com d'alguna de fer la foto, jo pensava, si sóc jo, que me la vull fer amb tu, no, la foto? Però molt orgullós, clar, de tenir l'oportunitat. Nosaltres som un negoci familiar, el Diana neix de la meva família molts anys enrere, l'any 68, i treballar el meu tiet, el tenim nosaltres, i clar, poder representar el meu poble des del meu negoci, el poble que tant m'estimo, i representar-lo, doncs, res, un orgull, i si a més hem aconseguit guanyar, doncs imagina't. I Germán, ho comentes a l'entrevista i també m'agradaria que ho expliquessis. Ets un jove molt format, en el món de la cuina, Escola Hoffman... Sí, crec que t'estan tirant la canya diferents... Sí, de fet, ara vinc d'allà, per això vinc tard, perdoneu. Bueno, és que estem, com sabeu tots, estem a plena fira per nosaltres, i estem a plena fira absoluta al restaurant, i ha aparent el curs, vull dir que anem de bòlit, i sí, jo m'estic formant encara, ara estic tocant una mica la pastisseria, perquè la gastronomia és molt àmplia, a mi m'agrada tota, en general, tot i que toco més cap a la part tradicional, que és la part de casa meva, de mare i tot, però sí, m'estic formant. Sí que han nascut molts nòvios, que dius tu, així suposo que aprofitem per dir que, bueno, és l'últim any que portem el bar Diana, nosaltres, la família Païssa, jo i la meva mare, el pare com a ajudant, la Núria, i tots els que hi participem, perquè, bueno, la meva mare ja es volia jubilar i es mereix un descansem, perquè és una treballadora com ningú, i més que ningú s'ho mereix ella, i jo tenia l'opció de continuar, o les opcions que m'han fet diverses ofertes molt bones a l'estranger, de treball, i clar, vaig començar la cuina, aquí ho explico, un Teltar i el Diana. El Diana fa que és una cuina molt tancada i tot, i he vist portes a evolucionar en altres llocs, no? És a dir, el Diana funciona bé, el Diana és un restaurant que gràcies a l'esforç que hi fiquem treballem, però jo volia evolucionar. Llavors, ara, actualment, ara mateix, aquesta setmana hem fet la proposta de traspàs del negoci, a veure si algú el vol, perquè jo aniré, en principi me'n vaig primer a Sant Carles de la Ràpita i després a Mèxic, un restaurant. Doncs se m'ha obert un gran ventall de possibilitats gràcies a tots els que heu votat
i això i l'aprofito per aquí. Et faré l'última, que és on et veus d'aquí 10 anys? Perquè un dels motius de la teva tria és que creiem, ostres, que aquest nano promet, que té molta projecció. Mira, no sé si aquí faré mal al dir això. D'aquí 10 anys jo no em veig, avui m'agradaria estar, la veritat és que la trobo en tinc més vocació, m'agradaria estar de professor de cuina, sincerament. És a dir, tothom et diria que voldria un restaurant amb una estrella Michelin, un gran èxit, sí, tots aquests reconeixements són molt importants. Ara he estat fent les formacions del mercat municipal de per adults, m'agrada molt ensenyar, m'agrada molt estar amb la gent, el contacte amb la gent. Llavors la idea que tinc, a part d'en altres restaurants, formar-me com a cuiner, també si em puc formar i estar com a professor de cuina, doncs per mi seria un orgull i m'agradaria molt transmetre els coneixements que jo tinc. Doncs abans de que marxis a Sant Carles de la Ràpita, sí, el que farem és donar-te un petit guardó. A diferent curadella, tots amb ells. Obra de la ceramista Montserrat de Guimolins, i és un record. Es diu l'edifici, l'obra, i espero que te l'emportis un record amb èxit. Sí, espero que sí. I per cloure l'acte el que farem és parlar-vos una miqueta de com està, ja que aquí hi ha molta quantitat de socis del Guimolins, que sou el que ens arribeu ens ajudeu a arribar a final de mes, d'alguna manera, no? Doncs el que farem és explicar-vos una miqueta com estem com a projecte. Estem bé. Ja, anem cap al desè aniversari i ens fa molta il·lusió. Res, aquí a l'última pàgina de l'anuari sempre fem com una mica de resum. Veieu que en visites sempre anem creixent, però no és el, que al final no és un tema que ens preocupi, és simplement que al principi quan vam néixer no tothom consultava diaris digitals ni mirava les notícies al mòbil, i ara mateix tots vosaltres, de fet, hi ha una xifra que a mi em té flipat, vaja, que és que el 80% de les visites avui en dia són pels mòbils, ens passa a nosaltres i ens passa a tots els grans mitjans, grans, petits, a tothom li passa el mateix. 8 de cada 10 visites entren des del mòbil o des d'una tauleta, però en l'ordinador cada cop menys. Però bueno, nosaltres continuem, a més ens agrada perquè a vegades hi ha articles que veus que tenim totes les estadístiques, us tenim controlat a tots, i articles que s'entra des del mòbil i que veus que la gent s'està 5-6 minuts llegint, vull dir que no és allò que diguis que des del mòbil la gent no llegeix, i aquelles històries que abans es deien i que ara s'està demostrant que no és així. Llavors, nosaltres aquest any, el que ho hem fet aquest any com a prova i aquest 2019 volem potenciar encara més, és l'aposta pels continguts exclusius per a socis, continguts tancats que només podran llegir els socis i que després, al cap d'una setmana, d'uns dies, s'obriran per la resta. Ho vam fer amb l'entrevista a l'alcalde l'any passat, ho vam fer també amb un reportatge que és una mica l'origen del reportatge que trobeu a les pàgines de política de com estaven tots els partits. Ho vam fer a un any vista de les eleccions. Tenim pensat en els propers dies publicar un de com estan tots els partits a 100 dies vista de les eleccions, i serà un contingut exclusiu només per a socis. Entrevistes, com per exemple l'entrevista que hem fet del Germán, que aquí està concentrada tot en una pàgina, el David està parlant una bona estona amb ell, va explicar moltes més coses de les que trobeu aquí, i llavors l'oferirem també en exclusiva només per a socis a través de la pàgina web. Estem provant diferents sistemes, sobretot us demanem als que sou socis, comenteu, dieu sense por, hòstia, he tingut problemes per entrar perquè amb la contrasenya no em funcionava. Estem provant diferents sistemes, no sabem quin acabarem implantant, però sobretot no tingueu por de dir-nos i de comentar-nos les coses, perquè al final el que fem és millorar-ho tot. Sou 69 socis i és una cosa de la que estem molt orgullosos. Aquest any aquí la nostra petita autopromo ens han reconegut, vam ser finalistes dels premis del Centre d'Estudis del Baix Llobregat. Ens va fer molta il·lusió perquè nosaltres sempre anem dient que som de Molins, però som del Baix Llobregat i tenim un gran orgull de comarca, i per tant això sempre ens va fer moltíssima il·lusió. I dit això, allà teniu alguna cosa per picar, teniu cerveses, teniu begudes, si no us les heu begut totes, no? Heu deixat altres? Vale, així m'agrada. I llavors, a partir de demà i fins diumenge estarem a la fira d'entitats,
Allà podreu comprar l'anuari, els que encara no ho tingueu. Podeu venir i comentar-nos aquell reportatge que us ha agradat, aquell que no. Bé, allà estem per comentar la jugada i, com sempre, us esperem. Moltes gràcies per venir i fins la propera.